Jo vinc d'una família catòlica creient de Barcelona i vaig decidir estudiar hebreu i per això vaig anar a viure a Israel una temporada i vaig estudiar en un quibuts. Allà el meu professor d'hebreu, entre les coses que ens ensenyava de la llengua, ens posava poemes per llegir. I de sobte ens va posar uns poemes de Yehuda Amichai, un poeta que jo no coneixia. En aquests poemes, de sobte, estaven escrits en una llengua molt fàcil, molt senzilla, molt directa. S'entenia gairebé tot i les imatges eren molt plàstiques. Tot es veia, tot era representable. Era molt fàcil d'entendre, de veure i, per tant, de gaudir. I em va encantar, em va agradar moltíssim. Llavors vaig voler saber qui era. Yehuda Amichai va arribar d'Alemanya durant els anys 30, quan tenia 11 anys, i aleshores duia per nom Ludwig Pfeiffer. Però a Israel després, naturalment, la gent, els jueus que venien de fora, es canviaven el nom, i ell va passar-se a dir aleshores Yehuda Amichai. És un poeta era un poeta que als anys 50 va començar a publicar i la publicació dels seus poemes van causar una revolució, un trencament molt gran amb la generació de poetes justament anterior a ell. Aquests poetes anterior a ell eren el que s'anomena una generació de poetes que cantaven l'epopeia nacional. Era l'epopeia del poble jueu que junt lluitava per la construcció de l'estat d'Israel. Era una poesia nacional, compromesa amb els ideals de crear aquest estat. Era una poesia molt compacta, molt clàssica també en la seva manera de mostrar-se, contada, rimada, amb esquemes molt clàssics, en certa manera. I Yehuda Amichai i la resta de poetes de la seva generació trenquen amb aquest esquema, trenquen amb aquesta manera de parlar, de dirigir-se al lector. Fan una poesia íntima, personal, on l'experiència particular és la que compta. Una poesia en vers lliure, vers blanc, és a dir, no rimada ni contada, tot el vers sense restriccions, obert. I una poesia en la llengua col·loquial, en la llengua del carrer, del dia a dia. I això feia que per primer cop en la literatura hebrea moderna la llengua del carrer entrava a dintre la literatura. I ho feia a través de la poesia i no a través de la prosa, que és com sempre passa. Aquesta manera de parlar col·loquial, amb situacions quotidianes, això va fer que la poesia d'Amichai fos molt apreciada pel lector, el públic el va estimar de seguida, va ser un poeta molt llegit, estimadíssim i naturalment també a nivell internacional molt traduït, i s'ha traduït a moltíssimes llengües. A mi em va agradar ser un dels traductors al català, que estigués traduït al català. Una cosa que a mi em va xocar i que em va frapar moltíssim de la poesia de Yehuda Amichai és que ell era i venia d'una família ortodoxa jueva, religiosa, com jo ho venia també d'una família catòlica. Però Yehuda Amichai en els seus poemes fa servir frases tretes de la litúrgia, de les pregàries, dels llibres que es fan servir a la sinagoga. Però en els poemes aquestes frases de les pregàries els hi dona un context completament nou, diferent, i perdien el seu sentit religiós. I a mi això també em va fascinar, em va obrir els ulls, em va fer entendre que la fe necessita altres camins i que potser que la fe que jo tenia era, com a ell li havia passat, una fe caduca que no li portava res. I jo vaig descobrir que a mi em passava el mateix i això em va fer molt més còmplice d'aquesta poesia i, per tant, em va també agradar moltíssim. Yehuda Amichai, podríem dir-ho així, a mi em va ajudar a laïcitzar-me, a ser laic, a perdre, en certa manera, el sentit religiós que jo tenia. Traduir és una tasca que a mi m'encanta. Jo soc poeta també i escric poesia, però la poesia surt quan t'arriba la inspiració. A vegades ve, a vegades se'n va, i a mi m'agrada molt traduir perquè quan la inspiració no et ve, sempre tens l'opció de posar-te a traduir poesia. I per tant, en certa manera, vius sempre en poesia. O la teva, perquè t'arriba la inspiració, o la dels altres, perquè tens l'opció de traduir-la. I amb Yehuda Amichai jo he aconseguit dedicar-m'hi i passar molt bones estones traduint una poesia que no era meva, però que jo m'hi sentia completament identificat. Val a dir que quan jo vaig publicar la meva traducció dels poemes de Yehuda Amichai, la premsa, els crítics, van entendre d'on venia la meva inspiració. I se'm va dir que era un fill de Yehuda Amichai, cosa que a mi m'enorgulleix moltíssim.
יד אלוהים בעולם, כיד אמי במעי התרנגול השחוט בערב שבת. מה רואה אלוהים מעבר לחלון, בעת ידיו נתונות בעולם? מה רואה אמי?